Saludeu. Hola! Hola! Ah! Alhora amb la càmera! Un, dos, tres, rata! Ja està. Avui passarem un dia a la piscina. Veniu, veniu! Ui, primer m'he d'anar a dutxar, eh? Sí, sí, ui, ui, ui. Què, us agrada o no? Bueno, és broma, és broma. Què us pensàveu, que embanyaríem un lloc tan gran o què? Mama, va, veniu, veniu! No puedo. Ens banyarem en aquest, que és més petit i més mono. Aquí ens hi podrem tirar de cap, clar que sí. No toco terra, jo. Necessito manguitos. És broma. Que xistosa que soc. Ui, anem a la piscina, sí, sí. Bueno, va, anem a la piscina de veritat. Com que no m'agrada banyar-me sola, he convidat amics. En veritat, és gent del carrer que he contractat, perquè jo d'amics no tinc, no sé què és això. Porteu-vos bé! Tranquil·la! Pues ja, ara et tiraré a la piscina, vale? I em banyo així, perquè clar, si em poso morena. I el sol m'agafa molt més. Pues mira, tope morena, i així em toca. Vaig com una mica molla, eh? No gaire, però me'n vaig a la secadora, que allò dona voltes i t'asseques en un moment, és perfecte. I crec que hi quebo, també. I fins aquí el dia a la piscina. I fins allà, el vídeo d'avui.